Després de la publicitat parlem d'una altra cosa que cal tindre en compte i és la neteja dels boscos, la recuperació forestal. Ens n'anirem a Ròtova, a l'Ecomuseu Vernissa Viu, per a parlar amb els coordinadors del voluntariat que estan recuperant la zona que es va cremar el passat mes d'abril. Hola de nou, i en esta segona part del magazín diari de Telesafor anem a rebre Laura Martínez. Ella és coordinadora del voluntariat Vernissa Viu, i també José María Peiró. Ell ha sigut també coordinador del voluntariat, és membre del col·lectiu del voluntariat Vernissa Viu i també voluntari. Bona vesprada als dos. Bona vesprada. Gràcies per haver vingut ací a Telesafor. Deia jo, sou membres del col·lectiu Vernissa Viu. El col·lectiu Vernissa Viu està treballant en la zona que es va cremar el passat mes d'abril, bona part de la muntanya de Ròtova, Almiserà, de la vall de Vernissa, i aleshores vosaltres esteu recuperant aquest territori. Laura, què és el que esteu fent? Estem col·laborant en el centre excursionista. Nosaltres no sols ens dediquem a això, tenim altres activitats de custòdia. Sí, que de seguida les repassarem també. Sí, però pel que fa a l'incendi estem col·laborant en els terrenys del centre excursionista i ajudant a la neteja i ajudant també a refeta de marges i aquestes cosetes. Perquè, José María, quan sou? Qui feu això? Perquè sou voluntaris. Sí, això clar, és d'una manera voluntària, un grup de 20 persones de diferents edats, des de molt joves a gent de clubs de més de 50 anys, molt divers, que és lo bonico també, és més complicat, però a la vegada és més bonic, fer sumar més colors, més varietat, aportar molta energia diferent. I això durant 2 mesos, pràcticament. És aquest estiu, no? Sí, des de meitat de juliol i tot agost. I què és el que feu? A banda de col·laborar en els terrenys del centre excursionista de Ròtova, que realment ells també fan custòdia del territori des de fa molts anys, sense que s'anomenara així abans, també col·laborem en altres zones, parcel·les, finques, propietats de gent que ha arribat a acords de custòdia en el nostre ecomuseu, Vernissa Viu. Algunes d'elles també estan en la muntanya de Ròtova i altres no. Altres són terrenys, per exemple, agrícoles, que no s'han cremat, d'altres termes municipals, de Llacnou, Almiserà, i fins i tot activitats que no entren exactament del tot en terrenys en custòdia, però que, sin embargo, fan també molt de paper de cara a la conservació de la biodiversitat, per exemple, com els últims pastors de la zona que pasturen ovelles i un poc de cabra, poca quantitat, d'una manera que no és impactant, sinó que al contrari, en un territori que ja deixa de ser ramader, també és una pinzellada de introduir més varietat d'usos del territori i mantindre espècies, fins i tot, espècies vegetals, gràcies a la ramaderia. Em referia sobretot què feu en el tema de la recuperació després de l'incendi, però veig que en conteu tot el que fa el col·lectiu Vernissa Viu, que és sobretot custòdia del territori. Doncs anem a veure, què és això de la custòdia del territori? Això consisteix més que res en que no es perga el patrimoni que tenim tant... Patrimoni mediambiental. Exacte. A voltes també cultural. A voltes és cultural també perquè en realitat està tot lligat. El mateix paisatge realment és cultural. És cultura nostra. Clar, modelat per els éssers humans des del neolític, en les terres mediterrànies. No podem desvincular-lo dels éssers humans. En aquest sentit és cultural. Però en un sentit també estrictament cultural de, per exemple, un molí d'aigua, una sèquia, un fort de calç en la muntanya o un fort de poble. Tot això també és patrimoni cultural que tractem de poder conservar o ayudar. La mayoría del patrimonio en terres valencianes es de propiedad privada. Entonces la custodia del territorio es una eina molt bona para poder afavorir als propietaris que moltes vegades no disposen de recursos. Entonces en què consisteix? Com tu no disposes de recursos per a mantindre això,
el que faig és que jo te ho custodie. Sí, en ese sentit pues, podem buscar pues, una ajuda tècnica, buscar subvencions o una ajuda també física mitjançant voluntariat. En este cas també el voluntariat que sou. I aleshores, bueno, és Vall de Vernissa, i aleshores també com a seu l'Ecomuseu que teniu. Sí. Com funcioneu? A veure... Sí, ui, que no, clar, no és un museu... És que per a veure com és el funcionament. Sí, que molta gent... Clar, perquè l'Ecomuseu Vernissa Viu, ahí teniu la vostra seu, però no és... Realment la seu vendria a ser tot el territori. Clar, no hi ha una seu. L'Ecomuseu no és un lloc on tu vas a veure alguna cosa tancat, sempre diem això perquè és la diferència entre un ecomuseu i un museu és que tu a un museu vas a veure algo que està allí i l'ecomuseu no, un ecomuseu és part de... El vostre ecomuseu és la Vall de Vernissa. Clar, vull dir, és sencer, i ja s'ha de poder treballar, viure d'allí, no és sols per anar a veure, sinó que la gent pugui treballar, viure d'això i... Que n'hi ha fins i tot autors que en altres països està més desenvolupat el tema d'ecomuseus, a Itàlia, a França, a altres països europeus. I fins i tot n'hi ha autors que ja defineixen què és un ecomuseu, hi ha definicions per ahí, com la de Maurizio Maggi, que ve a dir que un ecomuseu és el territori i els habitants d'aquest territori i com volen gestionar o com ho tracten de gestionar el seu futur, no? El seu territori, què fan en ell, com van a viure en ell. I entonces, en aquest sentit, pues, també és un projecte a llarg termini. I aleshores com s'organitzeu? A veure, sou un grup de voluntaris que feu custòdia del territori des de la Vall de Vernissa, també esteu recuperant la zona Cremà, perquè, clar, forma part de la custòdia d'aquest territori, i com s'organitzeu aleshores? Diu que sou uns 20 voluntaris, no? Sí, però a veure, és que realment l'Ecomuseu naix a partir de l'associació que és el col·lectiu Vall de Vernissa. Sí, molt bé. I el voluntariat ve d'una subvenció que ens dona de la subvenció de la Volcam, que rebem, afortunadament, aquest és el quart any que l'hem rebut i podem fer aquest voluntariat, però el voluntariat realment... Volcam és una subvenció que depèn de la CAM? Sí. Ai, mare, quin susto. Però bueno... No, però de moment... De moment bé. De moment bé. Quan parlaren en el lliurament de l'ajuda, el mes passat, parlaven de que ells tratarien de continuar. I aleshores, clar, de moment és el quart any que ens la donen. I això sí que és, aquesta subvenció, la Volcam, és per a fer voluntariat i és el quart any que podem fer el voluntariat, però el voluntariat només el fem els mesos d'estiu, després ens quedem la gent que som membres del col·lectiu. I què feu la resta de l'any? Pues com el col·lectiu editem una revista que en veritat ja fa temps que no ha eixit, però estem editem la revista, a més intentem, això, busquem subvencions, la gent està que no para. Si algun cicle de xerrades, modestament, clar, però alguna ruta... Sí que ens arriben a nosaltres moltes notes de premsa, de coses que feu, que organitzeu, que digueu, que poseu sempre el crit en cuidar en això, en allò. En la redacció d'informatius de Grup Ràdio Gandia sí que ens arriben notícies vostres de moltes coses. Sí, i realment ara m'estic acordant de companys que poden contar-vos en un entusiasme verdaderament enorme, ¿no? Cómo va a nacer el proyecto del Ecomuseu en una ayuda era de 10.000 euros, me parece. De 60.000 euros de la Caixa, no? 60.000 de la Caixa, i a partir d'ahir realment es van aprofitar molt bé fent comptes, realment a partir d'ahir s'ha generat molt diner, s'ha fet una xicoteta economia, no volem fer tampoc, diguem, exagerar les coses, no? Tot en el seu just és difícil, clar, nosaltres no podem ser imparcials perquè tenim una certa passió pel tema. Per això del territori també. I com vegeu el tema de la zona de Ròtova, Cremà, i d'Almiserà, i de la Vall de Vernissa? Que és una llàstima, clar, que és molt difícil així tirar endavant, fer un bosc, que als 20 anys de l'anterior foc, altra vegada... Perquè us pegaria un baixó després de tanta feina d'estos anys,
i veureu tot la gent del centre excursionista que no paren de treballar ahí i semblava que fins a fa 10 anys, a poc, l'administració valenciana invertia més en prevenció i sembla que últimament ja n'hi havia veus d'alarma de que s'estaven reduint diners en prevenció. En prevenció, en neteja, no? En general tot, campanyes de sensibilització, d'educació ambiental, neteja entre cometes, que és una paraula també un poc... Jo soc forestal i matisant, no? Clar, que la muntanya a voltes netejar i, per exemple, netejar el convent de Sant Jeroni, el monestir, l'entorn, pues ahí sería bonico fer una neteja de la runa que n'hi ha acumulada ja d'anys de fem, no? De plàstics, d'escombro, ferro, i això qui ho fa? Ningú, no? En la muntanya a voltes també, en teoria, se va a netejar i després la gent que treballa en això, si no està motivada, que és un treball per ells per guanyar-se la vida, però que no tenen vocació i els seus encarregats tampoc es preocupen, és molt fàcil veure, igual que després d'anar a un bancal de taronja, com se l'han deixat els collidors, no? Tot tirat per ahí. Potser per plantar 4 plantes s'han carregat 20 que ja estaven ahí fent paper. Bueno, jo referia a netejar de brossa. I netejar igual, no? Sí, és cert que la paraula netejar, però bueno, referia també que diuen que s'ha de netejar deixar brossa seca. Hi ha espècies delicades. De les espècies clar, sí, fer estassades, selectives, sí, afavorir a les més delicades. S'ha d'anar molt en compte en la neteja, però evidentment s'ha de fer. I ara, a partir d'ara, com esteu duent a terme la reforestació, etc.? De moment el primer que s'ha de fer és deixar actuar en la muntanya, per ella mateixa. Observar-la i com va, i únicament puntualment allà en el cas de, per exemple, de la Casa dels Garcies, del refugi, el seu entorn abancalat, afavorir altra vegada la vegetació natural i la plantada que tenien, llevar-lo sec, però molt puntualment. No podeu fer més, no? És que no us podeu posar a plantar ara. Ara ni és època ni... La natura es regenera molt bé, si de cas, clar, més endavant, si es veu símptomes de reducció de la biodiversitat, que a vegades són patents, espècies que van a menys, i al cap de 4 o 5 anys se sabrà això. Doncs bueno, molta feina teniu també per davant, deixar actuar a la muntanya i de moment també aquestes campanyes de sensibilització que feu des del col·lectiu i també tota la tasca que feu de recuperació, de voluntariat, etc. Moltíssimes gràcies per haver vingut a Telesàfora a contar-nos-ho, que vagi molt bé i que acabeu de passar bon estiu, tot i que esteu ahí en la muntanya, en la costa del territori, recuperant això, els béns immaterials que són els nostres boscos. Gràcies. A vosaltres, que vagi molt bé. Moltes gràcies. I a vostès gràcies també per estar ahí a l'altre costat.